Dos de les alumnes més exemplars i destacades de Summer Magic School, Ainorum i Valerion, ens visiten a Vilanova i la Geltrú per entregar una beca en la millor escola de màgia del món. Dimarts 23 d'abril, pels carrers del centre de Vilanova, trobareu a les dues alumnes realitzant encanteris i trucs de màgia per tota la ciutat. Busqueu-les bé, perquè el primer nen o nena que la trobi s'emportarà una beca per viure un estiu inoblidable a Summer Magic School. Estàs preparat? Ainorum i Valerion t'esperen a la millor escola del món. Thank you.